Molt bon vespre a tots i a totes. Us donem la benvinguda al pregó de la Festa Major de Begues 2022. Amb tots vosaltres, Mercè Esteve, alcaldessa de Begues, i l'honorable Lourdes Ciuró, consellera de Justícia del Govern de Catalunya. Tots i a totes, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest inici oficial de la Festa Major de Begues 2022. Benvinguts. Deixeu-me començar saludant els companys i companyes de la Corporació Municipal aquí davant representats, que evidentment han volgut ser presents avui en aquest acte. També a tots els companys alcaldes, tenim alcalde Isidre Sierra de Sant Climent, gràcies per ser aquí. I una salutació i un agraïment ben especial donant-li avui a la benvinguda a Begues l'honorable Lourdes, consellera Lourdes Ciuró, consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya. Benvinguda, consellera. Moltes gràcies. És un plaer que avui ens acompanyis i que et disposis a viure l'inici de la nostra Festa Major, la nostra festa gran en un dels millors pobles del món, Begues. Ah, que sí! Gràcies per acompanyar-nos, benvinguda. I deixeu-me avui a saludar també un convidat d'excepció, el de més alçada de tota la plaça. Avui presideix aquest pregó de Festa Major per celebrar el seu 25è aniversari, el nostre estimat gegant Martí. Benvingut, gegant Martí. La seva presència avui en aquest acte no pot ser més oportuna, perquè també ens serveix per recordar un begatà actiu i compromès que ens va deixar tot just fa una setmana. Ara, fa un any, era assegut en aquesta plaça, vivint amb molta emoció com el seu fill, Oriol, pronunciava el pregó de la Festa Major d'estiu. Sé que avui en Joan Ramon estaria molt i molt i molt orgullós de veure com el seu estimat gegant Martí presidia aquesta plaça. Per tant, moltíssimes gràcies. Parlem de gegants, tampoc puc deixar de referir-me avui al pare dels nostres gegants vells de Begues, que també ens va deixar fa una setmana. El meu més sentit agraïment avui en Josep Orquín, per la seva estima i la seva dedicació a la cultura i al poble de Begues. Gràcies, Josep. Aquest ha estat un any difícil per la cultura begatana, i aquesta Festa Major haurem de lamentar també l'essència de molts noms estimats per tots nosaltres, com us deia, en Joan Ramon Ivern, en Josep Orquín, però també en Joan Clavé i l'Àlvar Ibáñez. Un fort aplaudiment a tots ells. Donem l'inici a una Festa Major molt esperada per a tothom, perquè per un poble com el nostre, avançat a fer vida al carrer, a compartir, a organitzar, a passar-nos-ho bé, aquests darrers temps de confinaments i de distàncies socials ja començaven a passar una mica. A Begues necessitem sortir, necessitem abraçar, saludar i viure, i necessitem viure la festa, fer-nos la nostra i compartir-la. Avui, consellera, em permetràs un joc de paraules, perquè és de justícia que reconeguem l'esforç de tantes i tantes persones per fer possible que la Festa Major de Begues torni a ser gairebé el que era. I dic gairebé perquè, tot i que hem avançat molt des del 2019, per aquest confinament gens desitjat, enguany comptem amb un convidat no desitjat a la festa,
I aquest convidat és l'elevat risc d'incendi forestal i aquesta onada de calor persistent que presagia el canvi climàtic, que no és un tema de futur, sinó que tots sabem que és també un tema de present, un tema d'avui. Per tant, la precaució, com tots sabeu, per la salut de les persones i dels nostres boscos ha obligat a fer algun petit canvi d'última hora en el programa d'activitats i hem hagut de suspendre o repensar alguns actes que tinguin el correfoc. Malgrat tot, la resta de festes ben complerta, com us deia, i a punt de ser gaudida per tots vosaltres. I avui, com us deia, és de justícia reconèixer públicament l'esforç i el paper actiu de tantes entitats que faran possible que retorni la nostra festa major tan estimada. Tenim la Coral Montau, tenim la colla de gegants, capgrossos i garellers de Begues, la colla de diables i la cucafera de Begues, la colla castellera, els encantats de Begues, els timbalers de Begues, que els he sentit per aquí fa una mica, el club de futbol Begues, el club de bàsquet Begues, la societat de caçadors, els amics franco-catalans, el centre d'estudis Begatans, l'AREP, el CIPAC, el centre excursionista de Begues, el grup sardanista de Begues i la comissió de penyes i segurament alguna altra que em deixo. Però és que a Begues tenim un gran recull d'entitats culturals, esportives, consellera, moltíssimes entitats. Per tant, el meu és gran, sincer agraïment per totes i cadascuna d'elles. La Festa Major, com us deia, és una activitat cultural, esportiva i tradicional, però més enllà del programa d'actes, també és la millor de les excuses per trobar-nos en família o amb la colla i de gaudir una estona plegats d'un bon dinar o d'un passeig, tant és l'excusa, el que sigui. L'important és precisament viure la festa de la manera que sigui, d'una forma o d'una altra. Deia avui en el meu missatge institucional que és moment de recuperar l'harmonia i la germanor que sempre ens han caracteritzat com a poble, recuperar l'energia i les ganes de seguir sent únics i singulars, de seguir sent com som, actius, cívics, compromesos i sempre, sempre, sempre amb un somriure preparat. I tot i que just fa una hora que la consellera ens acompanya, crec que ja ha començat a comprovar com som. I com us deia al principi, em fa molta il·lusió que avui ens acompanyi l'honorable consellera de Justícia i per això ara li donaré el micròfon perquè us adreci unes paraules. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, alcaldessa. Molt bona tarda a tothom, a tots els begatans, begatanes, que avui teniu la sort de començar la Festa Major. La Festa Major és una de les festes més maques que viu una vila, i sobretot quan són viles més assequibles, com Begues, que teniu una molt bona mida per viure una Festa Major al carrer, per gaudir de moltíssimes activitats, per fer, com deia l'alcaldessa, família, però també molts amics, i a més gaudir també doncs, d'uns dies diferents, uns dies que tot va una mica amb la disbauxa, que a més ens ve molt de gust reprendre una Festa Major normal després d'aquests temps tan difícils que hem viscut per la pandèmia. Per tant, és, dèiem, la primera Festa Major normal, diguéssim, no? Després d'aquests anys, des del 2020. I a més, doncs, amb la implicació que ho ha dit l'alcaldessa de tantes i tantes entitats que es desviuen perquè tingueu la millor Festa Major. Moltíssimes coses per fer, un programa d'actes i festes intens, segurament preparats per poc dormir, per estar molt al carrer i desafiar aquesta calor tremenda, però que segur que no serà obstacle perquè visqueu la Festa Major amb tota la intensitat, amb tot el civisme, perquè ens ho reclama sempre, no? la bona convivència, però sobretot ara, en aquests moments tan delicats per l'alerta d'incendis. Per tant, molt civisme més que mai, gaudim molt de la festa. És temps també a la Festa Major de recordar aquelles persones que ens han deixat, perquè són moments de recordar aquelles experiències viscudes amb elles, però també és un bon moment perquè els nous que s'han incorporat a les famílies, la nova gent que s'ha incorporat al poble, els nous que viuen ara per primera vegada la seva Festa Major, és una bona excusa per ensenyar-los a viure-la com ho heu fet vosaltres tants i tants anys. Val la pena que apreciïn
totes les coses que s'han fet, totes les coses que dediqueu, el temps que dediqueu perquè surtin bé, que sàpiguen apreciar què és la Festa Major de Begues, perquè una Festa Major és poble, és conviure, és reconèixer-nos i és un bon moment per compartir. Per tant, us desitjo la millor Festa Major, que gaudiu molt i és un honor per mi, com a consellera de Justícia del Govern de Catalunya, acompanyar-vos en aquestes primeres hores. Visca Begues, visca la Festa Major i visca Catalunya. Moltes gràcies. Crec que tant a la plaça com al balcó ho tenim tot a punt per escoltar el pregó. Enguany és més encertat que mai que qui s'encarregui de pronunciar el pregó de la festa sigui una persona que abandera com ningú molts dels trets que ens caracteritzen: solidaritat, civisme, compromís i tants d'altres. Ella és dona, és vegetana, és compromesa, és tenaç i perseverant. Perseverant en el seu propòsit de voler canviar el món, fer-lo més inclusiu i socialment més just. Perquè tota la seva vida ha treballat amb aquest objectiu i ara que li ha arribat certa jubilació, no del tot, segueix treballant pels mateixos valors que sempre l'han mogut. Per a Begues és un honor que sigui de casa i per a nosaltres avui és un honor rebre-la en aquest balcó. Per tant, consellera, presentem a la pregonera. Consellera, fem-ho? Va, tot el que tu diguis. Va, res ho sabrem fer. La nostra pregonera és Lola de la Fuente. Una presentació tan bonica, moltes gràcies, alcaldessa. Ai, aviam. Bé, bon vespre. Benvolguda consellera, honorable consellera, benvolguda alcaldessa, regidors, regidores, amigues, amics, benvolguts, vegetans, benvolgudes, vegetanes. Per mi és un gran honor i un privilegi, que agraeixo sincerament, estar avui aquí al balcó de l'Ajuntament adreçant-me a totes i a tots vosaltres, i ho faig amb el convenciment que qualsevol persona d'aquesta vila que treballa per millorar-la dia a dia podria estar aquí en el meu lloc. No sóc una persona especial, ho sóc, sí, com tots i cadascú de nosaltres, ni més ni menys. Som iguals perquè som diferents. I ho diu algú que sempre ha vist en la diversitat una gran riquesa per la societat. Sóc una ciutadana compromesa, lluitadora, des de ben petita, per transformar la societat i aconseguir un país millor, un món millor, una societat millor per les generacions futures. Soc nascuda a Barcelona i és on he treballat i on he desenvolupat la meva feina, la meva activitat professional. Però no obstant això, porto mitja vida a Begues i em sento vegetana de tot cor. De ben jove ja pujava amb el Xavier, el meu company de vida, a comprar la carn i els pastissos el diumenge, però sobretot a gaudir de l'aire pur i el paisatge d'aquest meravellós entorn. A més, veníem a Can Rigol cada juny amb els nens, amb els infants de l'escola, esclat, a fer les colònies, perquè en aquella època era una de les poques cases que ja estaven adaptades per infants amb discapacitat. Va ser amor a primera vista amb el poble i enamorats van venir-hi a viure. Era un altre món. La carretera, que per a molta gent, per molts, era un impediment, per a nosaltres significava la porta d'acollida, d'accés a la calma, a la felicitat, deixant enrere la pol·lució i l'estrès. La meva feina, treballant amb i per les persones amb discapacitat, amb paràlisi cerebral, amb gran necessitat de suport, m'absorbia plenament. No tenia prou hores,
per treballar en la construcció de l'anhelat estat del benestar. El quart pilar, en dèiem, encara mancat avui en molts aspectes. Llavors, era fascinant i esgotador alhora. Estava tot per fer en aquella època, al començament, fa més de 40 anys. I jo necessitava aquesta energia, recarregar les piles i poder continuar encara amb més força amb aquesta tasca preciosa i volguda. Per això Vega significava la pau, agafar noves forces, el paradís de la ment, el benestar i la qualitat de vida. Gràcies a aquest entorn privilegiat, jo trobava les forces per tornar cada dia amb la mateixa il·lusió i amb més ganes encara. No només això, aquí al nostre poble he trobat veïns i veïnes meravellosos, que avui alguns estan aquí acompanyant-me, amb els que he construït una amistat sincera de confiança i estimació compartida que ja abasta diverses dècades i que espero per sempre. A Vegas he estat i soc feliç. És casa meva, és la meva llar. Érem a tot estirar 2.000 habitants quan vaig arribar. Ara, 31 anys després, en som més de 7.000. He crescut mentre el poble creixia, participant tant com he pogut en la seva vida social, sempre rica i activa. Recordo la primera festa d'hivern, quan llavors eren hiverns de veritat i quan tocava, prenent un cremat amb coca de crema al costat del foc, envoltada de la nostra gent del poble a la plaça Camilo Riu. Aquella alegria compartida et feia somriure i no senties el fred. I vaig adonar-me que era allà on volia ser. Aquí a Vegas va néixer la meva neta, l'Ainara, ara fa 12 anys. I dic aquí plena d'orgull, perquè és ben vegatana. Va néixer al carrer Pineda, textualment, no hi va anar a l'hospital. Llavors he viscut la transformació del poble a través dels anys, mentre jo també caminava cap al futur. Un poble que comparteix els meus valors, com ha dit l'alcaldessa, la meva lluita promovent la inclusió, la qualitat, la igualtat d'oportunitats per a totes les persones. Un poble acollidor, solidari i empàtic. Em defineixo com a feminista, animalista i ecologista. Valors que de ben segur molts i moltes compartim. Cuidar de nosaltres mateixes, estimar-nos, escoltar-nos, tenir cura alhora de les persones que ens envolten i també del nostre entorn. Hem passat diverses crisis a la nostra societat. Hem viscut els darrers 2 anys una pandèmia mai vista, inesperada, que ens ha obligat a mirar cap a dins i a ser més conscients de la nostra vulnerabilitat com a espècie. I ara estem immersos en un context de guerra molt propera, en ple segle XXI, que afecta les nostres vides. A Vegas sabem acollir les persones que necessiten ajuda i escalf per a aquestes situacions adverses. I hem de continuar així, fent comunitat, fent poble, des de la solidaritat i l'empatia. Crec sincerament que cal el compromís de tothom per deixar a les properes generacions un planeta sostenible, una societat més justa i en pau, on totes les persones tinguin les mateixes oportunitats i drets per desenvolupar el seu projecte de vida, al marge de les circumstàncies de cadascuna d'elles, fugint de les etiquetes, acceptant cada persona tal i com és. Com abans us deia, he sigut i soc feliç, molt feliç a Vegas, preparant amb la colla, amb molta il·lusió, les vetllades i els balls de Carnestoltes, any rere any, participant a la festa de la cervesa, als tastos de les tapes, als correfocs, a l'enyorada festa de l'aigua, a la cavalcada dels Reis d'Orient, anant a les representacions teatrals i a tantes de les activitats culturals i associatives que fan bullir la vida d'aquesta vila. També, com no, les excursions i passejades pel territori del poble, collint espàrrecs, caçant bolets, comprant la fruita a quilòmetre zero a la nostra pagesia o simplement contemplant i gaudint l'espectacular paisatge que ens envolta.
Per tot això, veïnes i veïns, em sento molt afortunada i molt agraïda, precisament perquè hi ha moltes persones que no poden dir el mateix, com ara les persones en situació de vulnerabilitat derivada de la seva orientació sexual, de la seva discapacitat, del seu origen, del color de la seva pell o de qualsevol altra circumstància. Jo he après que totes les persones tenim capacitats, totes, absolutament. El que cal és trobar les de cadascú i potenciar-les, de vegades amb alguns suports, però tothom podem aportar el nostre granet de sorra. Per tant, el que cal és respecte, suport i molta empatia. Encara avui, tot i que s'ha avançat en les darreres dècades, queda molt camí per recórrer cap a la inclusió. Encara avui hi ha molta intolerància, racisme, masclisme i violència a la nostra societat contra tot allò que se surt del patró de la normalitat, entre cometes. Quan la realitat és que cada ésser humà és únic i repetible, i això és una gran font de riquesa per tota la societat. Sentint-nos lliures, amics i amigues, sense jutjar els altres, lliures d'escollir, de decidir qui som, de com som i què ens agrada, lliures d'estimar a qui vulguem, lliures de vestir-nos com ens plagui i lliures de triar el que volem que ens passi a la nostra vida. Lliures, en fi, de decidir on i com viure. Només així ens acostarem al camí de la inclusió, de la justícia i de la pau. I repeteixo, sóc afortunada per haver escollit Vegas per construir-hi la meva vida. No desitjo viure en cap altre lloc del món i us dono les gràcies per haver-me acollit des del primer dia com a una vegatana més, per saludar-nos al carrer quan ens creuem, a les botigues, als bars i als restaurants del poble, per aturar-nos a fer la xerradeta a la cantonada, per fer-me sentir part d'aquesta meravellosa comunitat que formem tots plegats. Gràcies, moltes gràcies. I ara sí, vegatans i vegatanes, recuperem la Festa Major amb tota la seva esplendor, gaudim-la pels carrers, gaudim-la per les places, ens la mereixem. Visca Catalunya, visca Vegas i visca la Festa Major! Ens has encantat amb les teves paraules. Repeteixo, estem molt contents que ens acompanyis. Gràcies de nou, consellera. Gràcies per venir a acompanyar-nos a aquest inici de la festa. Gràcies a tots vosaltres per ser aquí. Veig que teniu unes ganes ja de que comenci. Tot això està a punt. Per tant, com ha dit la Lola, la nostra pregonera, molt bona Festa Major. Endavant.